Hola a tots i benvinguts a un nou episodi de Sobre Rodes, un podcast en català sobre la nostra manera de veure i de viure el ciclisme. En aquest episodi parlarem de la Traca, l'esdeveniment gravel més important d'Europa, tal i com ho veiem nosaltres, la Festa Major del Gravel. S'ha celebrat aquest cap de setmana a Girona i nosaltres vam ser-hi per participar i per documentar-ho. I avui us explicarem com ho vam viure. Comencem! Què tal, Òscar? Doncs molt bé, molt content i recuperant-me. Recuperat de cames ja o encara no? Sí, avui ja no tenia cames de fusta, ja podia començar a baixar els esglaons d'un en un, però dissabte tarda vespre i diumenge sort dels massatgets que em vaig fer. Molt bé. Avui som aquí, com hem dit, per fer un monogràfic de la Traca, perquè aquest cap de setmana hem estat a la Traca. Correcte. I avui farem un monotema de Traca. Així que obrim secció? Sí, va, comencem i així ens posem en solfa directament. Vinga, som-hi! La xapa del dia. Quasi que perquè m'he posat a escoltar la música i quasi que em salto i dic, merda, que el Roger em renyarà després. Bueno, família, en aquest episodi, el Roger i jo, que sempre estem donant toms a tot plegat, hem tingut la brillant idea de, no portem invitats, sinó que els invitats som nosaltres. Clar. Què et sembla? Bé. Pa caiga lujo. Claro. I així en plan una miqueta, ens pensem que innovem, però no som ningú, hem pensat, escolta'm, per què no t'entrevisto jo a tu i tu m'entrevistes a mi i així us fem arribar una visió més global del que és un esdeveniment esportiu, perquè hi ha els corredors, hi ha els organitzadors, però també hi ha tota aquella gent que fa de maneres que tots els participants ens enduguem algun record o que quedi constància de que hem estat allí. En aquest cas, el Roger va estar cobrint la prova, fent el seguiment, en aquest cas a mi, per fer un documental. La nostra idea és fer un documental, que ja he vist les primeres imatges. Madre mia. Quasi que em queia la llagrimeta. Vale? I bueno, per explicar-vos una miqueta, el Roger, a part d'això, té molta experiència en esdeveniments esportius, que ja porta uns quants anys bregant amb el tema aquest, val? I li faré unes quantes preguntes perquè segur que molts de vosaltres també sou aficionats a la foto, al vídeo, i potser teniu un cert interès, o si més no, doncs descobrireu una altra part del món dels esdeveniments esportius que us és una miqueta diferent. Correcte. I llavors, doncs, també parlarem de la part esportiva, de la participació. En aquest cas, doncs, en Roger encara no he vist les preguntes, tenen les preguntes aquí preparades per mi, i us explicaré una miqueta com ho vaig viure jo i com ho he preparat i tot plegat una miqueta, i esperem que us resulti una miqueta, que us resulti interessant aquesta manera d'afrontar aquesta prova, i així us presentem la Traca 2024 en la versió 360. Sí, perfecte. Doncs va, qui comença l'entrevista aquí? Fem a pedra, paper, tisora. Tirem un dau o alguna cosa, a veure qui treu el número més alt. Començo jo, que soc el veterano, començo jo preguntant. A veure, Roger, ja fa molts anys que ens coneixem i estic molt content de tenir part de culpa de que estiguis enrolat dins aquest món dels esdeveniments esportius. Totalment. Em sembla que algun cop ja ho hem comentat. Vale? Quants anys fa que cobreixes proves, esdeveniments esportius? Doncs mira, jo et diria que potser el primer com a feina així més d'això va ser l'Ultra de Tarragona, que aquí en tens tu tota la culpa, però d'abans hi havia fet alguna coseta d'anar amb alguna cursa, alguna cosa a fer fotos, sobretot de tema més recreatiu, més tema de dir, hòstia, mira, doncs aquest cap de setmana passa per aquí, a 20 quilòmetres passa una cursa de bicis. Vinga, doncs vaig amb la càmera i vaig a fer fotos i tot això. Evidentment, eren unes fotos que no es quedaven algun cop havia fet allò algun àlbum a Facebook i tot això, que la gent ho compartia i tal, i que estava guai perquè la gent em comencés a conèixer, no? I jo diria que això devia ser 2016, una cosa així. Mira, aquest any que ve farà 10 anys de l'Ultratrail de Tarragona
i a la primera edició tu no hi vas ser. No, jo vaig ser Jo la la del segona. 2018. La segona edició potser ja. O sigui, 8 anys, claro. No? Sí, pot ser. Sí, ja deu fer 8 o 9 anys que estàs ja Sí. dins el mundillo. Sí. I sempre, quan feia allò per mi, per oci, era sempre ciclisme, i ara doncs també hem entrat una miqueta amb el tema de trail i amb el tema bàsquet, futbol, alguna cosa d'hoquei, tot això, també hi ha alguna coseta per allà. I tot el que vingui, vull dir, al final esports nous sempre mola. Bueno, al final també és feina, no? Sí, totalment. Al final també s'ha de pagar la quota d'autònoms i el que vingui vindrà. Teniu el contacte del Roger aquí. Exacte. Top class, No, pocs fotògrafs i videomakers trobareu per les contrades catalanes del nivell d'en Roger. Però per la gent que no està familiaritzada, a part de fer fotos a l'arribada de la meta, quina és la feina d'un fotògraf o un videoreporter dins d'una cursa? Mira, aquí podem trobar diverses coses, no? Per exemple, si parlem amb el tema dels fotògrafs, tenim el que seria com la foto pel corredor o una foto per organització. Vale? Molt bé. Podríem tenir com aquests dos tipus de tipus de fotografia, no? Una seria més encarada de cara al corredor, de que tingui fotos de l'arribada, en aquest cas a meta, o de la sortida, tot i que és més difícil enganxar tothom perquè al sortir tots en bloc, això ja és més complicat. En algun punt del recorregut tenir un fotògraf allí ficat i que faci fotos a tots els participants, el que es coneix vulgarment dins el grup de mèdia del Gran Fondo World Tour, un Quiero mis fotos. Perquè hi ha una web que es diu Quiero mis fotos que es dediquen a això i nosaltres doncs, li hem ficat aquest nom més. I això seria foto més encarada pel corredor, que després l'organització també les fa servir, tot això sí, però al final no obtens una varietat de fotos molt gran. Tens unes mateixes fotos que serveixen perquè tothom pugui tenir la seva foto. Això, a veure, des del meu punt de vista, això és bastant important, perquè al final, qui et farà més bona publicitat d'una cursa que els propis corredors o la gent que hi ha participat? Exacte. Sí. Vull dir, que jo crec que és una part que s'ha de cuidar bastant bé, també, perquè al final, si un corredor té una foto que li agrada amb un espai xulo i que amb una foto ja vens la teva cursa. Llavors, això també és important, saber on enviar els aquests fotògrafs, saber que aquests fotògrafs et podran treure una bona foto i que tots tindran la seva foto, que no es deixarà ningú. Clar, aviam, ja ho veus a nivell de xarxes, no? Ara que tots som esclaus o que estem molt pendents de les xarxes, aquella prova o esdeveniment que ho té en compte, el mateix dia ja aconsegueixen que tothom tingui accés a les fotos que s'han fet durant el dia de la cursa i, home, la repercussió i l'abast que arriben a tenir aquella prova just havent acabat, la projecció és brutal, no? Perquè si cada persona té 3, 4, 5 fotos i fa un post i després en fa un altre i fa 3 o 4 posts amb aquelles fotos que ha fet, ostres, la projecció arriba a moltíssima gent, no? Totalment. I clar, doncs llavors, important aquest d'això. I llavors, aquesta pregunta m'ha respost una miqueta. Espera, llavors tenim l'altre tipus d'això que ens el deixàvem. Sí. Que l'altre tipus, al final, és tenir una persona que es dediqui a cobrir diversos punts del recorregut per, com diguéssim, el que seria fer uns beauties, no? Que seria buscar com les parts més xules del recorregut i allí doncs, fer 4 o 5 corredors, poder tenir diverses fotos, no? Perquè després l'organització es pugui vendre aquelles fotos per la web, per prospectes, pel que sigui, no? Que això és important. Tenir algú que sigui hàbil en poder cobrir molts punts del recorregut, com més llarga és la cursa, entre cometes, més fàcil és en el sentit que tens més temps per arribar als llocs, però clar, també, com més llarga és la cursa... Més quilòmetres s'han de fer. Més quilòmetres s'han de fer i més estirada va la gent i més difícil és que quan tu estàs allà, imagina que tu has de fer una foto a la posta de sol amb un punt en concret, però en aquell moment no et passa ningú. Ostres, ja. Això és també important. I això, bàsicament, hi ha aquests dos tipus, el quiero mis fotos i el que fa beauties. I després està la part de vídeo, que bàsicament és buscar una miqueta
la part més de beauties que no pas la part de que surti tothom, que és més per ensenyar fer un rotllo after movie, que es vegi tot com ha estat el dia. Per fer un resum de... Sí, bàsicament això. Molt bé, perquè llavors sou vosaltres qui decidiu o trieu el tipus de foto? Ara m'estic responent amb el que m'has dit tu, no? No sou vosaltres els que trieu el tipus de foto, no? Però, per exemple, a la Traca, tu coneixes diversa gent que treballa allí i de més, o un esdeveniment com l'Outrage de Tarragona o l'Epic Trail de Prades. Com funciona a nivell de mèdia o com s'organitzeu? Perquè, clar, tu ets Pepito les Palotes, però a mi m'agrada fer fotos al lloc més xulo o al lloc que està més a prop de la sortida, perquè no tinc ganes ni de caminar ni de més, que després parlarem d'això. Sí. A veure, aquí, a l'hora de quan tu has d'anar a fer fotos a una cursa, pot haver diversos escenaris, no? O sigui, l'ideal és que l'organització et recomani uns punts on anar. Per exemple, a la Traca, el Gerard i tot el seu equip van preparar un track amb un munt de punts de foto i de vídeo que era espectacular. O sigui, tu obries el mapa i tu sabies, ostres, mira, doncs els primers van més o menys pel quilòmetre 120. Vale, doncs què tinc a prop del quilòmetre 120? Ui, mira, doncs al 125 tinc un punt de foto que d'això. Tu clicaves allí, tenies un enllaç de Google Maps i tu et ficaves això al Maps i et portava directament allí. Això és l'ideal. Però, evidentment, no passa sempre. Però en aquest cas tu, pels fotògrafs externs, podríem dir, no? Per la gent que cobreix l'esdeveniment. Però si jo com a organitzador contracto una sèrie de fotògrafs, suposo que us organitzen o gestionen d'algun tipus. L'ideal és tenir tot l'equip de mèdia organitzat, en el sentit de que tu puguis, el que, per exemple, fem a la Ultra Tarragona, a les 200 milles, a l'Epic de Prades i tot això, el que acabem fent és tenim una fitxa cadascú amb una miqueta també tot el que ha de fer cadascú. En repartim una miqueta tema el que seria fer fotorunners, que és fer-los a tots, una mica fer beauties, una miqueta fer arribades i tot això. Llavors tenim organitzat els diversos dies i les diverses hores que hem de fer. Clar, si jo estic en un punt i un cop m'han passat tots allí em fiquen al segon punt a 5 quilòmetres, evidentment no té cap mena de sentit perquè a mi els primers ja m'hauran passat per allà i no els tindré. Llavors, també has de buscar la distància entre que acabes un punt, te'n vas a un altre, que tinguis temps de moure't però que no hagin passat els primers. Vull dir, clar, aquí hi ha tota una coordinació. Clar, us han de repartir, no? De manera que tothom, que tots els punts d'interès o que l'organització vulgui cobrir, que quedin coberts en tot moment. Exacte. I al final és la pròpia organització qui coneix bé el recorregut i qui, en aquest cas a Prades, com que jo és una zona que coneixo, hi ha molts llocs que sé com arribar-hi, sé com són, sé si són millor de matí, de tarda i tot això. És diferent, però en una cursa que no coneixes, que et contracten per anar-hi, al final l'organització t'ha de dir, mira, doncs aquest punt, aquí tens un bosc tancat. I dius, ostres, doncs igual no m'interessa això perquè no veig paisatge, només veig bosc, que pot ser aquí o pot ser a qualsevol punt del món. Clar, l'organització et pot dir, mira, jo he fet el track i els punts xulos, mira, doncs aquí estàs a dalt de tot i tens una vista molt xula. Clar, aquesta és l'altra. Si no coneixes cap punt on anar, una bona referència pot ser, mira, doncs aquí hi ha una pujada, si tu estàs pujant i arribes dalt, normalment a dalt tens millors vistes que a baix, no? Això ja et pot donar un punt de... Això ja és una miqueta, cada maestrillo tiene su librillo i anys d'experiència, no? Sí, sí. Molt bé, molt bé. Però, bueno, en aquest cas, la Traca us ho van facilitar molt. Amb aquest dossier que us van donar de premsa... La veritat és que sí. Perquè, clar, això és una feina que havíem de fer amb en Roger prèvia a anar a Girona, era repassar plegats el track, de dir, ostres, perquè per sort, en aquest cas, jo conec Girona, vaig viure allí dalt i conec una miqueta tot plegat. Sí, que al final, des de... Obrint el track amb qualsevol així visualitzador de tracks GPX, com sigui Strava, sigui Google Maps, sigui el GPX Studio, qualsevol d'aquests,
tots et permeten ficar el mapa en modus satelital i tu des del satèl·lit pots més o menys veure què tens, com no tens. Això et pot arribar a ajudar, però clar, això és una feina més d'anar explorant i de dir, mira, a mi em sembla que aquí, però pot ser que arribis allí... I cagada, pastoret. Sí, o que la imatge satelital no estigui actualitzada i dius, mira, aquí hi ha un bosc però després s'obre i mira, pot quedar molt xulo el camí amb el bosc de fons i tal, arribes allí i t'han talat el bosc. Això també pot ser, llavors. Pot passar. Sí. Per tant, l'ideal, ara una miqueta, no? Com, si tu vas a un lloc així, perquè ara representa, clar, en Roger va anar com a freelance, vas anar pel teu aire, no anaves per organització. Si tu ara, per exemple, vas a un lloc de freelance, que vas a seguir un corredor, que és com jo, o un altre, com prepares o com seria la teva organització prèvia a anar a un esdeveniment com aquest? Primer de tot, et diria que intentis... Normalment les organitzacions això totes ho permeten i si no ho tens fàcil els pots escriure i tal, i en principi no t'han de posar cap inconvenient, és demanar una acreditació de premsa. Vale? Perquè al final, per exemple, per gravar sortides, al final normalment no t'acabarà... Bueno, no sé, depèn de la cursa o de la marxa o d'això que vagis, no? Que si tu tens acreditació de premsa, sempre pots passar com una miqueta més d'on pot passar la gent normal. Però bé, per exemple, la traca, en aquest cas, l'acreditació de premsa ens va servir sobretot per poder estar a la sortida, poder gravar des d'un bon punt, i després, si t'has de moure el que sigui, jo sé, si algun grup de gent que està allí fent fotos i t'està ocupant el teu lloc, sempre els hi pots dir, escolta, que jo vaig acreditat, que jo estic treballant i això. I això seria com el primer, intentar tenir un passe de premsa per poder una miqueta moure't amb més llibertat i poder, a vegades, si hi ha habilitades sales de premsa o tot això, per poder treballar i tal, doncs això seria com el primer que has de fer. Després, un cop es va apropant el dia de l'esdeveniment, seria estudiar-se una miqueta el track, punts on pots anar, i te'ls doni l'organització o te'ls hagis de buscar tu. Clar. Tot això t'ho has de preparar perquè també has de dir, vale, com accedeixo jo a aquests punts? Claro. No, al final, per arribar a un lloc, has d'estudiar-t'ho bé, perquè, per exemple, nosaltres vam tenir la gran sort que ens va venir el Dani San Juan a ajudar-nos. Sí, moltes gràcies, Dani, des d'aquí, que sense tu no hauria estat... No, la veritat. Vull dir, vam tenir alguna, perquè, per exemple, el Dani va venir amb el 4x4, i clar, gràcies a això, sí que és veritat que l'accés tots eren bastant fàcils, tot i que t'he de dir que hi va haver alguna que el Google Maps ens va fotre alguna liada. Ens va posar per un camí que vam haver de posar fins a la reductora del 4x4. Imagineu-vos. Que dius... Depèn amb quin cotxe aquí... Jo no sé què va passar aquest finde, però normalment el Google Maps això no ho feia. Però bueno, si això t'ho estudies abans, dius, mira, per anar a aquest punt he d'agafar aquesta carretera i tal, i ja està, no? I per això t'estalvies aquestes liades. Nosaltres, com que anàvem una mica amb el 4x4, va ser com a veure... Bueno, aventura, improvisació i tirem. I poca cosa més. Estudiar-te una miqueta la informació que et doni l'organització, tema horaris, de sortida, recollida de rossals, tot això. I poca cosa més a l'hora de preparació de cursa. Si vas a seguir algun concret, doncs parlar la idea que tindrà i tot això. I bueno, si vas a treballar per algú, no cal dir-ho, parlar amb l'organització de què has de fer. Sí. I una altra cosa, a nivell de material, depèn de la cursa, prens un tipus de càmera, objectius i tal, o sempre portes tot, o com funcioneu? A veure, això... tema material, sí, és una miqueta personal de cadascú, no? Al final, cadascú té el seu equip i cadascú treballa amb un equip, sigui una marca o una altra, tingui unes lents o les altres. Això al final, una mica cadascú s'ho fa una mica com vol. En el meu cas, saber si he de caminar molt o no, bàsicament. Això em condicionarà si puc portar més material o menys. Perquè al final, si has de caminar 10 quilòmetres, com menys coses portis, millor. Cuidado, sí. I l'altre, si l'has de cobrir una cursa des d'un cotxe, pots portar més material, pots portar, per exemple, una motxilla tipus troli amb rodes, i això que és molt còmode per no carregar pes a l'esquena. Això. I tema càmeres i això,
Depèn. Si has de fer vídeo portaràs alguna més encarat en vídeo, tema estabilitzadors, tema micros, per si has de gravar alguna entrevista o el que sigui, algun foco i tal. Si has de fer foto, doncs alguna més encarat a flaixos. Sí, alguna cosa així, però et dic, jo porto un material bastant semblant sempre, l'únic que canvia si fico vaig a fer foto, no prenc la càmera de vídeo, i si vaig a fer vídeo bueno, prenc una càmera com a backup. Sí, això sí, sempre porto dues càmeres. Per si haca, no? Si peta una càmera, tu has de, encara que sigui una càmera més dolenta o el que sigui i tal, tu has de poder treure aquest contingut. Treure aquest contingut i encara que sigui d'això, que ens podria arribar a servir el mòbil. Perquè amb els mòbils que tenim avui en dia, ostres, m'he quedat tirat a no sé on perquè la càmera m'ha deixat de funcionar amb el mòbil. Més val tenir una foto amb el mòbil que no tenir-la. Sí, recordo una mala experiència que vam tenir amb el nostre amic Toni Grasses, que amb una Sea Otter ells venien de... De Sardenya, em sembla? No, de Sardenya no, de la illa aquesta francesa, de Còrsega. Això, venien Còrsega, de Còrsega, sí. I estàvem muntant l'estand i de cop el Toni diu la càmera, la maleta, i va desaparèixer la càmera. Algú va fer l'estiu allí i va sortir del pas amb el mòbil, no? Gràcies a Déu avui tenim una tecnologia impressionant. Però clar, això també, ara m'estàs fent una cosa que volia comentar, que això dona peu a que hi hagi molta gent que s'atreveixi a dir, jo soc periodista, jo soc fotògraf, jo soc videomaker, i a posar-se a primera fila de qualsevol lloc. Com ho porteu, això de... Perquè, clar, tothom vol treure la millor foto o les millors imatges i no sempre estàs al davant. Sí. Com ho porteu, això? A veure... O com ho gestioneu? Hem de partir de la base de que tothom té dret a anar a fer una foto. Vull dir, això no li pots prohibir a algú, sempre i quan no tinguis, per exemple, una zona reservada per premsa i allí trobis gent fent fotos amb el mòbil sense acreditació i sense res. En aquest cas, per això serveix l'acreditació. Clar. Però sí que és veritat que estem en una època que tothom vol tenir una foto, tothom vol tenir el vídeo, i com més a prop millor, i com... Clar, què passa? Que tu et trobes, per exemple, amb una arribada i... No, en aquest cas les arribades no, perquè tot està com molt acotat, no? Però, per exemple, recordo a la Gran Fondo de... No em surt el nom. No, la de Canàries, l'Epic Gran Canària, que quan estàvem allí donaven els premis i tot això, estàvem fent... Hi havia gent amb el mòbil que se t'intentava colar i dius, a veure, senyora, un moment. Un moment. Dius, som 10 fotògrafs aquí que estem fent tots la mateixa foto, que totes aquestes fotos es penjaran a la web perquè hi ha fotògrafs oficials de l'organització. Entenc que vostè la vulgui fer amb el mòbil, però la pot fer des d'un costat o el que sigui, i després ja tindrà la de l'organització bona, però és que a més hi ha gent molt descarada, que se't posa allí a fer colzes, i me'n recordo el Toni, que es va barallar amb un italià, que l'italià li anava dient porco. Clar, aquí tothom busca el seu espai, el seu lloc, per poder... I sí, és això, vull dir, al final podríem entrar a parlar en tema d'intrusisme laboral. Sí, exacte. Però no sé si cal que ara ens fiquem aquí a... Jo no em faria res, perquè, clar, he sabut que moltes vegades hi ha gent que s'ofereix a anar a fer fotos a les curses i que van per la cara. A part amb una samarreta i un passe de premsa. Hi ha molta gent... Clar, i això és un problema perquè devalora, no? Treu valor a la feina que vosaltres feu. Que sou realment professionals, que us dediqueu a això, que pagueu la vostra quota d'autònoms cada mes. Ostres, que vingui algú que vagi allà i contacti amb l'organització, jo vinc a fer la foto... I no, jo vinc gratis. Hòstia, clar, us trobeu també a vegades que no us contracten o que no aneu a les curses perquè ja han fitxat a gent? Sí, això t'hi trobes. I trobes que, hòstia, passes un pressupost i, hòstia, és que fulanito m'ho fa per menys. A vegades penses, mira, doncs agafa fulanito i que al final veuràs el resultat. Perquè dedicar-se professionalment a això no és només tenir la millor càmera del món i saber caminar molt i arribar a un punt guapo,
sinó que al final també és saber estar al lloc i en el moment que toca. Al final és... No? Una persona que jo vinc gratis, vinc a fer fotos, hòstia, molt guapo, allò d'allà dalt, no sé què, però després, els que són professionals, cobrir una cursa no és només anar a dalt de tot de la muntanya a fer les fotos guapes, sinó que és xupar-se la recollida de dorsals, xupar-se la sortida quan surten tots junts, que faran servir una foto per l'organització i prou, desplaçaments, tot el tema de després entregar les fotos quan toquen, que algú et pugui demanar ostres, tens una foto de no sé qui que va venir que li enviaré per donar-li les gràcies que no sé què, aquella foto l'has de tenir, i tenint un professional t'assegures que tot això sortirà bé. Bueno, al final també les coses cauen pel seu propi pes, no? Sí. Jo no em posaria a fer fotos, però perquè això, hi ha moltes coses que no se m'escapen, no? Però bueno, al final, organitzadors, valoreu el què. Sí, això al final és el que deia al principi. Qui et farà millor publicitat que els propis corredors? Però clar, si tu a sobre tens unes fotos de puta mare per ensenyar i que tothom tingui la seva foto guapíssima i que la gent quan vegi la foto digui hòstia, cuidado, perquè no és el mateix tenir una foto superxula del moment xulo i d'un lloc molt guapo i tot, que tu et facis la foto amb el mòbil, amb la copa i tal, d'haver guanyat, si et fa publicitat, sí, però no és el mateix. Ja. I també el típic que tira amb automàtic i totes aquestes coses. Ui, bueno, tot això ja... Això deixarem per un altre episodi, si en cas, invitem en Sí, convidarem el Toni. Invitem el Toni. I jo us poso aquí, us deixo, perquè les trifulques que es munten ells... Clar, quan anem als esdeveniments, clar, són els fotògrafs, i ells se'ls dona de menjar a banda i entren al seu bucle i les seves converses... Però això és com tot, vull dir... Sí. I converses de fotògraf, i que si aquest, que si l'altre, has vist això, has vist allò... Sí, és una càmera, que si una òptica, que si... És molt entretingut. Que, per cert, esteu escoltant aquest podcast dimecres, doncs el dijous de la setmana que ve, que l'equip de Mèdia de Gran Fondo World Tour, és a dir, nosaltres dos, el Toni i el Dani, que ja serà allà, ens n'anem a Corea a cobrir la Seura Gran Fondo. Poca broma. I t'esperen 13 hores d'avió amb 2 fotògrafs. Mare meva. Ja tinc els AirPods preparats i escoltaré 30.000 podcasts perquè... Mira, pots escoltar tota la temporada sobre rodes. Tota la temporada. I després me fan bullying. És que això és el pitjor, saps? Se n'arriben de mi. I llavors jo sóc el creador de continguts. Mare meva. Bueno, va, seguim amb el nostre. El dia D. Quan tu fas fotos, vídeos, què t'inspira? Què busques o què intentes transmetre quan captures aquells instants o aquella imatge? Al final, és el que portem una mica dient tota l'estona. Tu busques ensenyar la cursa i que vendre al màxim millor la cursa pels ulls de la gent. O sigui, has d'intentar ser els ulls de la gent que no està allà, no? Buscar els llocs més xulos. Bueno, no només és buscar els llocs més xulos, a vegades també és una miqueta de la finisher experience, que se li diu, no? A vegades, per exemple, que hi ha una zona on tenen tot el tema que, ara està molt de moda i es fa molt, que al final et puguis trobar el lloc que fan paella o fideuà o coses així. Ostres, doncs, tenir una mica això, no? Que la gent pugui anar allí, que la gent té una zona per deixar les bicis, que la gent té converses, no? Allò mentre està dinant i tot això s'ha d'ensenyar. Llavors, tot això ho has de tenir. Llavors, al final, és intentar trobar totes aquelles coses que fan diferent aquella cursa de les altres. Molt bé, molt bé. No? Ja sigui la finisher experience, ja sigui els paisatges, ja sigui els camins, ja sigui... A vegades hi ha moltes curses que l'atractiu que tenen és que hi ha 6 i 7 i 8.000 participants i que tu vas allí i estàs amb 8.000 persones que això a vegades doncs, hi ha gent que li agradarà més i hi ha gent que li agradarà menys. Però al final és una cosa que és distintiu d'aquella cursa i això s'ha d'ensenyar. Al final és això, ensenyar la cursa el millor que es pugui i ensenyar aquestes grans qualitats que tenen les curses. No, m'ha agradat el concepte de poder ensenyar els ulls, mostrar allò que la persona que no hi és es pugui fer una bona idea
d'això. Segur que aquesta traca tu hi ha hagut molts cops que ho has dit. Estàs per allí pedalant i dius, hòstia, que guapo. Sí. Doncs això, evidentment, no es poden cobrir molts cops tots els punts, perquè, per exemple, la traca amb 360 quilòmetres, tots aquests punts és inviable tenir gent d'això, però tenir el màxim de punts coberts i que la gent vegi les fotos i digui, hòstia, que guapo, aquest de la foto vull ser jo. Molt bé, molt ben dit. Improvises quan treballes o ja prèviament has previsualitzat el que vols fer o la idea que tens de les fotos que t'agradaria que sortissin o el vídeo que sortissin? Vale, vols la versió real? L'oficial. Jo vull... Aquí no ens anem amb... Aquí som tal qual. A la teoria et diré que no, que tot està molt preparat, que tu tens els temps de pas, que tu tens... Però, per exemple, me'n recordo l'altre dia, fa uns dies, veient hòstia, com es diu? Aquella, la que va guanyar Van der Poel. Estic molt espès, París-Roubaix. París-Roubaix. I deien que havia sigut la cursa més ràpida de la història, de l'edició més ràpida de la història de la París-Roubaix, i que s'havien avançat, no sé si eren 20 minuts o mitja hora. Doncs això passa a totes les curses. Clar. Tu tens uns temps de pas, mira, el primer passarà a les 10, et truquen, escolta, que hi serà 3:15, ja? Doncs aquí se't desmunta la teoria. Aquí la teoria se't desmunta. Llavors aquí has de tenir aquesta capacitat de reacció. Vale. I aquí és quan entrem a la feina dels professionals. Molt bé. Hòstia, això ha quedat una mica molt de sobrat, però vull dir, al final és això, tenir la seguretat de que aquesta persona que tu tens com a fotògraf o com a videògraf o com el que sigui arribarà al punt, ostres, és important tenir algú que sigui capaç de fer això. Clar. I que sigui algú que tingui el compromís i que saps que ho farà. Aquí a vegades també entra una mica en joc tota la gent aquesta de suports, de logística, com per exemple va ser el Dani. Com en Dani San Juan, que el van fitxar, van dir, Dani, sisplau, vine'ns a donar un cop de mà. Exacte. I tenir una persona que, per exemple, si t'ha de pujar a un punt, sàpiga el punt que ha d'arribar i sàpiga una miqueta també que si va per aquell camí, arribarà. Clar. Perquè dius, hòstia, aquest camí va més ràpid. Sí, però espera't un moment, aquest camí tu pots passar amb el cotxe que portes, Claro. Perquè això a vegades també t'hi pots trobar. Passat, sí. I bàsicament això. Molt bé. I anirem acabant una... No, em sembla que em queda alguna coseta més. Clar. Espera't, això que m'has preguntat, perdó. De si improvisem o he previsualitzat abans. Això dels punts. Tu els punts te'ls pots estudiar el que sigui, però tu igual estàs allí i t'apareix el corredor per una altra banda. Aquí és d'improvisar. Saps? Al final és això. En resum, les curses són una preparació molt intensa abans, de dir, mira, temps de pas, temps de no sé quantos, i que el 90% de les vegades no es compleix. Bueno, però ja tens una feina prèvia que saps més o menys. Exacte, sí. Però, evidentment, sense aquesta feina prèvia, tu no podries arribar al lloc i tenir aquesta cintura de poder-te adaptar i poder improvisar. I llavors, acabat l'esdeveniment, ve el que la gent no n'és conscient, però clar, normalment no totes les fotos serveixen, no tots els vídeos serveixen. Correcte. I ve la preparació, la postproducció de tot això. Com ho feu? Mira, tema foto. Al final, tu dispares una quantitat de fotos molt gran, no? Perquè depèn de la velocitat del que sigui, tires amb ràfega, no tires amb ràfega i tires 3 o 4 fotos cada cop. Clar, no és, o jo crec que no és molt lògic ni molt... no sé quina paraula dir, però hi ha, per exemple, molta gent, i sobretot són aquesta gent que van a treballar gratis i tot això, a l'hora de fer la postproducció t'agafen totes les fotos que han fet, els hi apliquen un LUT que els hi diuen o un preset, i pum, i t'ho enxufen tot. I tu, quan vas a buscar les fotos, ai, mira, hi ha 5 fotos meves. Jo trobo que això és una mica... Queda com raro, no? De dir, mira, dono tot això, jo no he fet tria de res. Aquí al final hi ha d'haver una selecció del material bo i del material que has descartat. Que aquest que has descartat pot ser bo, però al final, per la posició del corredor, del ciclista, del que sigui, al final hi ha unes posicions bones i unes que no ho són tant. O les expressions, no? Jo penso en una foto que capta el moment d'esforç o el que així. Doncs tot això ho has de saber triar. Què agafes, què no agafes. I aquí entra tot això de fer una miqueta de selecció
d'exactament què és amb el que et vols quedar. A vegades tu has tirat 4.000 fotos, no entregaràs 4.000 fotos. Vull dir, al final igual l'organització t'ha demanat una galeria de 100 fotos. Ja. Doncs has de fer això. Després, fer un retoc, que això cadascú tindrà les seves preferències personals o el seu estil o el que sigui. Doncs aquí cadascú això. I tema vídeo, doncs, bueno, fer el muntatge dels clips i tot, amb música, els logos que s'hagin dels patrocinadors i tot això, i ja està. Molt bé. I jo volia fer un comentari per la gent ho sàpiga. Aquesta gent de mèdia, poca broma. Estan tots molt forts. Perquè, clar, no sabeu el que pesen aquestes... Porten unes motxilles que pesen 15-20 quilos tranquil·lament. Tranquil·lament, sí. I els veus pujant muntanya amunt, muntanya avall, quan molts d'ells estan allí al mateix lloc i segueixen el corredor. Per exemple, si fas vídeos seguint els corredors, no seguint els bancs... Ostres, esteu fortíssims, eh? Bueno, al final és una mica això que dius. Portem uns equips que, com més bons són, més pesen, perquè al final el tema de construccions de les lents, les càmeres, que siguin més robustes, que aguantin si plou, si neva, si fa calor, tot això, al final es transmet amb la qualitat de construcció dels equips. Llavors, clar, tot això, i si portes més material per poder tenir un rang de focals més àmplies, un dron, tot, clar, això pesa. I sí, tranquil·lament podem portar motxilles de 15-20 quilos. Això implica, si hem de pujar amb una muntanya, hem de pujar amb l'equip, hem d'estar forts per poder aguantar. Llavors, o això, o veus que arriba el corredor i tu no estàs arribant al punt a l'hora que toca i has de córrer i has de ser capaç d'això. Al final també tot és una mica de dir estem forts perquè hem de pujar a les muntanyes i pugem a les muntanyes perquè estem forts i una cosa fa... Bueno, o sigui, tot final... ajuda. I tu que has estat als dos costats, com a participant, corredor i com a fotògraf, què és més dur? Ostres... Pregunta del millor. Sí, és bona. A veure, tot té el seu, Vull dir... No, jo penso en les dues bandes i... Però al final... Clar, és que ara si dic una cosa s'enfadaran uns i si dic una altra s'enfadaran els altres. S'enfada qui vulgui. Però al final jo crec que, evidentment, físicament una cursa et desgasta molt i tot això si l'estàs corrent, però si tu l'estàs cobrint és com... Tens aquest punt físic de que t'estàs movent tota l'estona, vas carregat, vas tot el rato amunt i avall, molt probablement no, si és una cursa si és una típica cursa de 10 quilòmetres, sí, una mitja marató. Però per exemple les d'ultradistància de ciclisme, ultratrails i tot això, que segurament fas més d'una nit, ostres, no dormir, però és que a més haver d'estar pensant, ostres, la foto la faig d'aquí, però he d'estar pendent de que quan acabi d'aquí me n'he d'anar a l'altre punt, però no he de marxar abans de tal hora d'aquí perquè si no arribo a l'altre, conduir, buscar la ubicació a Google Maps... L'estrès, no? És una mica l'estrès psicològic. Sí, exacte, que un et demana, hòstia, envia'm unes fotos que hem de fer una publicació. Totes aquestes coses, tot això, sí que és veritat que acabes físicament molt esgotat, però és que també tens la part mental de que esgota molt, molt, molt. No ho sé, és diferent. Després, per exemple, després d'una cursa tens tot el tema postproducció i tot això, que un cop acabes la cursa s'ha acabat, però clar, per preparar aquella cursa has hagut de tenir abans tot un tema de preparació física. És molt diferent. Sí, però... T'havia de fer la pregunta. Sí. I a part també poc se'n parla de que, clar, quan estàs cobrint un esdeveniment així, el tema descansar o menjar, menja ara perquè després no saps quan tornaràs a menjar, no? Exacte. Sí, amb això el Toni sempre ho diem. Hòstia, un avituallament, tens gana? No, però mengem, perquè és que igual ens n'anem a la muntanya i estem fins a les 10 de la nit allí sense menjar i sense res, i sempre portem menjar al cotxe i tot això. I ara que, per exemple, el Toni porta el 4x4 mig camperitzat i porta el fogonet i ens fem uns biquinis al mig de la muntanya espectaculars. A la Trail 200 van fer allí un superet, la mare de bé, tots plegats. És veritat, sí, que tu estaves a l'avituallament i vam anar... Va estar molt guai. Molt bé, i va, ja anem acabant aquesta primera part del podcast d'avui. Segur que tenim algun oient que els agrada el tema de les fotos, els vídeos, i li agradaria introduir-se. Què li aconsellaries? A nivell de... Cal que faci una formació, material, hi ha uns mínims
Què li diries a una persona que es vol introduir? Mira, en general a la fotografia, si tu vols introduir, i una miqueta com tot. Hi ha molta gent que sempre s'obsessiona a... Ui, és que tinc una càmera que no és molt bona, tinc una càmera... Això és el de menys. Vull dir, al final, lo important és fer i fer. O sigui, sortir, fer fotos, vídeos, el que t'agradi, practicar, veure... Ui, he sortit al migdia i les fotos m'han quedat una merda. He anat al mateix lloc un dia que es ponia el sol i m'han quedat unes fotos de puta mare. Tot això, no? Conèixer una miqueta, sobretot també el teu equip, les limitacions que tens o que puguis tenir o tot això també és important saber-ho, no? Per exemple, els professionals, per què les càmeres professionals valen tants calés? Perquè si tu vas comparant amb una càmera inferior... Ui, que ens cau, se'ns desmunta el plató. Al final, per exemple, la diferència entre les càmeres professionals i les altres el que fan és... o sigui, el que diu, ui, quines fotos més xules fa la teva càmera? No. La meva càmera, si val més calés i és més bona, és perquè tindrà potser un enfoc més ràpid, tindrà uns botons que la teva no té, que al final l'únic que farà és que jo pugui moure'm més ràpid pels menús, per tot això. Les lents també ajudaran a tenir més velocitat d'enfoc i tot això, però bàsicament amb una càmera bàsica i una òptica bàsica tu pots fer de tot. O sigui, això al final és entrenar l'ull i és que és això, és practicar i disparar fotos i llançar-ne moltes a la brossa, perquè moltes es llancen a la brossa i bàsicament és practicar. No has de tenir el millor equip del món, que si el tens evidentment t'ajudarà, sí, evidentment, és com tot, si tenim una bici de 15.000 euros anirem bé, anirem de puta mare. Sí, però també has de tenir cames. I serà. No? Has de tenir cames. Però si no tens cames, per molt bona que sigui la bici, no tira. Doncs amb les fotos és el mateix. Vull dir, si tu a un professional li dones una càmera bàsica, et traurà la feina igual i tindrà fotos també espectaculars. Vull dir, és això. Al final és... Que surti la gent, faci vídeos, faci fotos i que s'atreveixi. Bàsicament. Molt bé. I si han d'invertir en una cosa, que inverteixin abans en formació, que ara no cal invertir en formació. Entres a YouTube com tant en fotografia, però com en totes coses del món. Si tu vols aprendre a construir un armari, entres a YouTube i trobaràs el que vulguis. Doncs això és el mateix, és informar-se i practicar, bàsicament. Doncs gràcies, Roger, per aquesta entrevista. Tu, tens l'honor d'haver-me fet la meva primera entrevista. Ningú m'havia entrevistat mai. Mira, ja, check. És que estem arribant a uns nivells molt heavies, Bueno, va, ara em toca a mi fer de reportero. Se suposa que avui havíem de parlar de la traca. Portem 43 minuts. I parlem molt poc de la traca. Doncs vinga, va, anem. Però bueno, va. Intentaré ser breu. Anem a parlar... breu. Puc dir una cosa? Va. Has dit al final moltes vegades, Ja. Ens ho diran, la gent. Hòstia, al final. Ja, és que havia de pensar les preguntes. Torneu-vos a escoltar i feu... A veure aquí, si hi ha algú que ens diu el número de vegades que... Tu has estat a punt de dir mitja entrevista, però em sabia greu. Bueno, però t'ho dic ara, com que hi ha confiança. Tots tenim els nostres tics i les nostres coses. Bueno, tio, cada dia ho fas millor, això de xerrar. Sí. Que al principi no però si jo soc d'estar darrere la càmera. Per això, que d'estar aquí davant i cada dia ho fa millor. Bueno, es fa el que es pot. I tant. Va, centrarem una mica la teva entrevista, però la participació a la traca. Sí. Vale, perquè tothom, qui vulgui conèixer la runa d'Husky Team, que vagi al meu canal de YouTube i campanita. Ja està. Sí. Va, com decideixes participar a una cursa com la traca? És a dir, al final tothom diu, ostres, doncs m'agrada molt... He tornat a dir al final, clinc un altre. Tu dius, mira, m'agrada molt Lleida, doncs vaig buscar una cursa a Lleida. Però clar, una cursa pot ser de molts pocs quilòmetres, però la traca, en el teu cas que vas fer la de 360, això ho has de pensar molt bé abans de fer. Com surt la idea de dir, vaig a fer 360 quilòmetres? A veure, la veritat és que aquest any, després que l'any passat vaig fer algunes curses una miqueta llargues, no tenia cap mena d'intenció de fer res més enllà de 200 quilòmetres. No? Com el tope
d'aquest any, per mi, havia de ser traca 200, però tens amics, o enemics, depèn com li vulguis dir, vale? Tinc la gran sort de que conec en Gerard, l'organitzador de Gerard Fletxa, l'organitzador de la traca, i parlant amb ell, ostres, no sé què, que tal, que qual, que enguany... I diu, no, si has de venir, perquè vinguis, et deixo venir si fas la de 360. Dic, a veure, Gerard, que no tinc ganes, si volia fer la de 100 per poder venir aquí, estar de chill i tal i qual, perquè la 200 ja has d'entrenar una mica, saps? No, i al final em va enredar com un xino. Perquè jo soc fàcil. Si saben com em vengo, per què m'inviten? Sí, no? Que diuen... per què m'inviten? Doncs mira, pam, enredo i us quedi inscrit a Traca 360. I bueno, doncs, guai, perquè era un repte molt interessant, em venia en certa manera de gust, i cap a Girona a fer la Traca 360. Però clar, tu ja tens el cul pelat que se'n diu en fer curses així més de més llarga distància. Sí, bueno, vull dir, però... una persona que es dedica a fer curses al cap de setmana de 50, 60 o 100, ostres, fer 360 quilòmetres són paraules majors, ja. Sí, no és una cursa apta per a qualsevol. Després, si vols en parlem més detalladament, però no és una cursa per tothom. Jo, per sort, ja tinc molts anys a les meves esquenes fent esport. Amb el gravel fa 4 o 5 anys que m'hi dedico, però he anat en bicicleta tota la meva vida, he fet triatlons, he corregut, que ja tinc el cos... Estic una mica rodonet, faig panxeta, però tinc unes cames que flipes. És conya, Però vull dir que jo tinc ja un bagatge personal i esportiu que em permet poder-me plantejar aquestes coses. A banda que el físic no acompanya el meu cap. Jo crec que tinc una gran sort, que sóc més tossut que una mula, i mentalment sóc molt compacte i sé sobreposar-me amb els moments, no? I que al final, quan tu dius, ui, és que jo corro curses i d'això, tothom ens ve al cap, allò, una persona superatlètica, d'això, que no tothom anem a guanyar, No, només guanyar un i a partir d'aquí la resta anem a fer bulto. I llavors ja la manera que nosaltres ens plantegem les coses, no? Jo, Traca 360 m'ho plantejava com una aventura, com un repte personal. Val? Jo vinc d'una època complicada a nivell personal, per situacions de la meva vida, que no... I a part que tinc un dia a dia molt ple. Jo tinc molt poques hores al cap de la setmana per poder entrenar, tinc pocs espais, i sobretot ara, aquesta època d'hivern, que hi ha molt poques hores de llum, a mi sortir al vespre em costa, després de tot el dia treballar i fer rodillo, doncs com que no? No tinc ganes de quedar-me a casa, posar-me allà al terrat i fer una hora de rodillo o 90 minuts, no. I, bueno, doncs hem fet la preparació que hem pogut i al final es tracta de, per poder fer front a un repte com aquests, es tracta d'acumular hores sobre la bicicleta. És que te m'estàs avançant, perquè la següent pregunta era com organitzes els entrenaments per una cursa com la Traca 360? Doncs anem cap aquí. Sí, va. Anem seguint el fil conductor. Això em serveix a mi i us serviria a la gran majoria de gent. Per poder fer front a un repte de llarga distància, es tracta d'anar estovant el cul. Bàsicament... Bueno, el cul no, és... De fer el callo, que se'n diu. Sí, de fer el callo, però es tracta de passar moltes hores sobre la bicicleta, perquè és el que farem el dia D, i clar, no és els quilòmetres que tu pots arribar a fer entrenant, sinó aquella posició que tu estàs de la bicicleta, que vas canviant, t'agafes aquí, t'agafes allà, t'aixeques una miqueta, baixes una miqueta, però són aquestes coses, si tu aconsegueixes fer moltes hores sobre la bicicleta, no cal ni que vagis de pressa ni que facis molts quilòmetres, però si passes moltes hores, al final el teu cos se fa i llavors al dia D pots aconseguir sobreposar-te aquells mals, aquelles situacions que d'això. Perquè jo recordo quan vaig començar la temporada que no veia ni de conya em veia capaç de poder fer front a aquest repte, perquè sortia i feia 20 quilòmetres, em moria, feia 40 quilòmetres i venia una pujada i no podia amb la meva ànima, però he anat sortint una miqueta, he anat allargant una miqueta les sortides, hem fet algunes curses prèvies, més llarguetes, i intentar fer una cursa dissabte i diumenge tornar a sortir i acumular aquestes hores sobre la bicicleta que
et permeten acostumar una miqueta al cos i adaptar-lo. I jo, sobretot, el que m'ha donat aquestes curses i aquestes excursions que hem fet i bikepackings, m'han donat la tranquil·litat mental de dir, vale, puc aguantar. Em sento bé amb mi mateix per poder fer front. Ja em canso les pujades, evidentment em canso les pujades, però no em moro. No? I, per exemple, just el dimecres, que era 1 de maig, vaig sortir un rato a pedalar, fer un dia lleig, molt de vent, i vaig fer 40 quilòmetres. Vaig sortir de Reus i vaig fer un tomb cap a Cambrils i vaig tornar a pujar, i pujant, venia el vent de cara i tal i qual, i en un camí que normalment, si fa vent i això, hagués anat a 16-17 per hora, doncs anava sobre 20 quilòmetres. I dic, pas mal, no? I bueno, el meu entrenament no té res a veure amb el que hauria de fer una persona normal i corrent, però us ho dic, sincerament, gràcies a la meva experiència com a esportista i la meva fortalesa mental. Doncs, tema material, perquè a l'hora de fer 360 quilòmetres, com aquell que diu, amb les butxaques del mallot no en tenim prou. No. Què s'ha de portar per fer una cursa d'ultradistància, ja siguin, fiquem-li a partir de 120-150 quilòmetres. Amb 100-120 quilòmetres, entre els avituallaments i el que portes a sobre, encara ho pots salvar. Però amb una cursa que a partir dels 150-200... Sí, bueno, o que són ara està molt de moda el tema de l'autosuficiència. Aquest tipus de curses, sobretot el que em va marcar molt a mi la traca és el temps que havia de fer. Perquè pintaven temperatures molt baixes durant la nit, el de dia temperatures més bones, però també amb el dubte de si plouria o no plouria. I llavors també em vaig haver de plantejar el tema de dormiré o no dormiré, no? I pensant-ho bé i comentant la jugada amb en Xavi Caravides, Mailoax, que l'havia fet l'any passat, i vaig decidir que no, que aniria all-in, que aniria a fer-ho tot seguit, que diu, clar, per dormir una hora cal que prengui sac, esterilla, coixí, que al final són tranquil·lament 2-3 quilos que poses de més a més a la bicicleta, clar, 2 quilos de més o 3. M'imagineu-se portar una bossa de patates? De 3 quilos? De 3 quilos a la mà durant tota una cursa. Hòstia, no cal. No? I per això vaig dir, fora. Fora tema de dormir, no, per si de cas no cal. I sí, no, és igual. Ja vaig fer el que... Ja palmaré amb un raconet o dins un caixer, si tinc molta son, vale? I per això va ser una banda, no? Llavors vaig triar la roba, no? A nivell de material, la roba que creia que m'aniria bé per poder afrontar les temperatures que tindria, i tot i així no tot va anar com jo tenia previst, perquè, clar, només sortia peus empapats, i llavors, doncs, clar, per això portem algunes bosses extres per poder portar, sobretot, el tema nutrició, perquè teníem 4 avituallaments, però el primer estava al quilòmetre 100 i pico, el segon i el tercer estaven més a prop, i l'altre també estava lluny, no? Per portar prou suficient menjar per poder anar posant gasolina al cos, perquè en aquestes proves, si una cosa és determinant, és anar ingerint i bevent suficient líquid i sals i sobretot energia, perquè hi ha moments que decau totalment el teu rendiment. Jo recordo que abans d'arribar al primer avituallament, clar, vaig sortir, vaig esmorzar el que vaig poder, no? Esmorzes, perquè tampoc pots esmorzar moltíssim, i t'aixeques molt aviat al dematí, i llavors vaig esmorzar el que vaig esmorzar, vaig anar menjant alguna barreta, alguns gels, però al final acabes una miqueta fart de tot això, i tenia l'opció, agafava i parava en un bar, que tampoc el vaig trobar, val a dir, jo tenia ganes de fer un cafè i no vaig poder fer un cafè, i doncs, bueno, vaig anar seguint, però faltant 20 quilòmetres pel primer avituallament, em va venir, no em vaig apajarar, però sí que mentalment necessitava menjar algo sòlid, no? I fins que no vaig arribar allà, doncs, bueno, pum, vaig fotre un parell de plats de macarrons, vaig menjar un tros de fuet, una mica de truita de patates, tal, i olives, i bé, no? Però per això portem aquestes bosses per portar menjar extra i roba d'abric. No? Important, sí. La roba d'abric perquè, clar, paravents, un xubasquero, agafi les perneres, els manguitos... I que no saps què et pots trobar. Perquè igual surts i dius, ui, aquí estem molt bé, però comences a pujar, i a dalt es gira aire, arribes tot suat de la pujada... No, és el pitjor.
Clar, I això et pot fer que a la baixada et refredis molt i que, ostres, que hagis de parar perquè... No, això és un fet determinant, perquè, per exemple, no, vam enganxar tot el dia, però vam arribar a la nit i la situació era complicada, perquè feia molta humitat, les temperatures van baixar sobre 6, 7, 8 graus. Clar, això més la humitat que feia, la sensació de fred era acollonant, i mullats i que anàvem clar, molt de fang, i això, aigua, peus empapats, la roba suada. Ostres, si no portes bé de roba o portes bé d'abric, era molt fàcil quedar-te pajarito en qualsevol moment i adiós muy buenas. I bueno, doncs aquest era el tema. I llavors el tema de la bicicleta, no? Pensar, doncs, depèn del tipus del terreny o el que sigui, doncs a vegades has de triar un tipus de pneumàtic o unes pressions de pneumàtics i tal, però bueno, seguint una miqueta les instruccions de l'organització i de més, doncs, recomanaven una roda de 40 mil·límetres, si eres prou tècnic i tal, i no vaig... Jo soc més de 45, però actualment porto 40 i no vaig tenir cap problema. Gràcies a Déu, soc una persona bastant habilidosa en anar en bicicleta, i bueno, ens en vam sortir molt bé, i tota l'elecció doncs, de les dues bosses que portava, de Smilebags, i la nutrició i la roba que vaig portar, doncs, guai. I també tenia la sort que tenia assistència per part d'en Roger, en Dani i la Cristina, que en algun moment doncs, em van poder donar en els avituallaments. A l'última hora vaig agafar la Sí, però que al final és això, que són amb els 4 punts aquests d'avituallament. Sí, clar, no tens tot... Al final, entre un avituallament i l'altre, poden passar moltes coses. El primer avituallament en el quilòmetre 110 o 120 o una cosa així, o 115. Al final, fins als 115 poden passar tantes coses amb 4, 5, 6 hores que pots tardar a arribar allí, que et plogui, i 6, que et plogui, que et surti el sol, que ara et faci vent, que el que sigui, et poden passar tantes coses que has de portar la roba a sobre i més... Has de portar un mínim. Sí, has de portar uns mínims. Sí, totalment. I així vaig fer-ho, vaig portar el mínim bàsic indispensable que necessitava i allí vam anar. I bueno, encara, prou bé. Molt bé. Tema preparació psicològica, perquè has dit que al final aquests reptes, aquestes curses, aquestes marxes, digue-li com vulguis, al final arriba un punt que passes la barrera de que és més psicològic que físic. No, totalment. Si arriba a un punt que el cap tira més que les cames, llavors, com tens una preparació psicològica abans, en el sentit de mentalitzar-te i de dir, mira, em pot passar això, sé que si em passa això, no he de tenir allò pensaments negatius, tot això, o quins trucs psicològics fas servir durant la cursa? A veure, el primer que aprens amb l'experiència de fer curses de llarga distància és que les curses de distància són un Dragon Khan. Tant estàs a dalt de tot i dius, ostres, com pot ser que després de 10 hores pedalant estigui anant com vaig, jo vaig com un tiro. Jo del quilòmetre 100 al 200 no he pogut veure perquè no se m'han descarregat els tracks a l'Strava, però anava molt ràpid. Vaig fer mitja de més de 20 km per hora amb una prova d'aquestes característiques i que anava bé, que no anava forçat. Jo sempre tinc un mantra que em diu pedala tou, que vaig aprendre fa molts anys fent la ruta al Sister, que vaig pillar un pájaro de la vida, pedala tou, sempre guardant un punt, és el consell que sempre, això és un consell que us donaré, sempre en qualsevol cursa que sigui llarga, sempre s'ha de guardar un punt o dos, perquè no saps el que vindrà. Sí. Vale? Però ja, partint de la base que ja saps que tindràs moments bons i dolents, i que si segueixes pedalant o corrent en aquests moments dolents, tornarà a venir un moment bo. No? I això ja ho saps, i per tant, el que jo em poso al cap i el que la gent es posa és que has de seguir pedalant. I has de seguir pedalant i llavors, clar, ja ve el teu rotllo de lo borrego que siguis i lo tusso que siguis, de dir, bueno, segueixo pedalant i ja està, o llavors també entres en molts bucles, perquè jo durant la cursa em vaig tenir moltíssims. Hi va haver moments que vaig buscar-me totes les excuses del món habides i por haver. Sí. Perquè si fa fred, que no passa res perquè plegui, perquè ho faig per mi, m'és igual, quina necessitat tinc, però
la bici, tinc fred als peus, tinc els peus glaçats, i la nit, i em queden tants quilòmetres, i que vaig a poc, i entres en aquest bucle, que és... Però després, dius, bueno, va, ja està, tio. I llavors a mi m'agafa el rotllo, no? Hòstia, has fet pujar aquí el Roger, i el Dani, després vindrà la Cristina, en Gerard animat, tens un munt de gent que t'està seguint, el vídeo, que explicaràs el vídeo del canal de YouTube, que estem fent un documental amb el Roger i plego aquí al quilòmetre 230 i veia merda documental, saps? I és allò, no? I que entres en aquest bucle també de dir, a veure, xaval, si no vols pols no vagis a l'era, però ja que estamos... Si hay que ir, se va. Ir pana es tonteria. Pues ja està. I el Río? Una mierda. Una mierda. Pues això, no? I llavors, pues, et vas no et vas autoenganyant, però has d'anar valorant, no, les situacions aquestes. I llavors dius, bueno, va, és igual. Doncs fins al següent avituallament. O et vas fent diferents parts, no? O mentalment, per exemple, jo jugo molt amb el tema de... Bueno, va, ja he arribat fins a la meitat. A partir d'aquí començo a... Aquí restes. Ja començo a restar. O, va, ara aniré fins allà i allí pararé i menjaré. O pararé i faré un pipi. O pararé o al cap d'aquí 10 quilòmetres, d'aquí una hora, doncs em menjo una barreta, com a premi, no? Et vas donant aquests premis, aquests autoenganys mentals, o, aquesta vegada sí que ho he fet, que normalment no ho faig mai, vaig fer servir música. Vale. Perquè t'ajuda a distreure't. I et fa marxar d'aquests pensaments, no? I sobretot el tram de la nit, no? Perquè se'm va fer molt dur, perquè hi havia moments que m'adormia, literalment m'adormia, Sí. que em parava, me posava allí a la bicicleta, me recolzava, dormia, i ui, semblava que queia, i bueno, seguia una estoneta més, i amb la música doncs, evitava aquesta son, o a vegades quan em va bé son també el meu truco és parlar, doncs em parlo a mi mateix. Clar. Em vaig explicant coses o vaig dient això, doncs ara has de fer això, has de fer allò, o rondino, perquè te rondino moltíssim, però és una manera de tenir el cap entretingut i que no te'n vagis a pique. Però llavors mola, perquè si et trobes un loco pel mig del camí, diu, hòstia, aquest està més loco que jo, saps? Sí. I aquests són una miqueta els meus trucos, no? I que estem allí perquè volem. I el que mola és anar superant aquests moments xungos perquè després tens la satisfacció. O fins i tot hi ha un moment que estàs enfonsat, però, hòstia, aixeques el cap del manillar i dius, uala, tio, quina vista més guapa. Això em va passar diversos moments a la traca, no? De dir, uah, és que sóc ric, saps? De poder estar aquí avui, de poder estar vivint aquesta experiència. Clar, això també et dona molta força, no? I llavors també coses externes, no? Doncs penjava alguna història i llavors veia, tenia allí tropecientos mil milions de missatges de gent que m'escrivia, no? I que, bueno, alguns els mirava perquè em sortia la notificació, però clar, la majoria no els vaig veure i els vaig contestar a posteriori. Però veus que tens gent al darrere, que t'animen, que et diuen, i també a estones trucava la Cristina i és que m'estic adormint. Doncs no sé què. I llavors la Cristina, pobra, intentava ser positiva i jo estava amb tot el pitufo grunyon. Va, que ja ho tens, això. Dic, tenim un clip molt bo, una trucada gravada, que em sembla que et quedaven 30, 20 o 30 quilòmetres per meta. 40, em sembla. 40 o 50? No, 40 eren. Sí, 40. Com que al final van canviar el track i això, els càlculs del recorregut eren una mica així. Que era molt bo. Cago en Déu, perquè he vingut aquí, no sé què. Ai, sí, tio. Era molt bo. És que em van fer un bucle que no em va agradar gens. Jo, després de l'última gran pujada als metges, ja sortia que era tot planer, fins a Girona, que, bueno, saps, doncs vaig pedalant, i arribaré, però no, aquell bucle hi havia alguna pujadeta que, clar, després de 300 quilòmetres fa una gràcia, dius, és que m'està portant amb una ermita superxula. Doncs no. L'ermita? Una mierda. I clar, llavors vaig trucar i em vaig desfogar, perquè estava emprenyat. Clar, penseu que quan entres en aquest cas de cansat, gana, perquè ja no tenia ganes de menjar res, no em venia de gust res, tenia menjar per avorrir, tenia les bosses plenes, però estava hasta els nassos. Són tantes hores menjant el mateix? Clar, una d'això de
de cafeïna, ara una barreta de no sé què. Acabes aquell tot dolç i això, acabes fartíssim. I no m'entrava res, no? Sí que m'entrava, però és que no em venia de gust. Clar. I dic, és igual, tio, vaig tirant, però clar, la gana fa que estiguis més irascible, el cansament d'això, i veus que tens ganes d'arribar però no arribes, que et queda molta estona, i entres aquest... Bueno, els bucles aquests que al final els has d'anar gestionant i canviant, però bueno, el que us deia, tinc la sort de poder estar allà, tio, aprofita-la i viu l'experiència. Totalment. Llavors, amb aquesta edició de La Traca, no, ens deia el Gerard quan el vam entrevistar pel documental i tot això, que era com una... No? Com una edició molt estranya, perquè en els últims ens havia dit que en les últimes hores havien caigut uns 170 litres sobre el terreny, no? Que això són molts litres d'aigua i més amb el temps que portàvem de sequera, de sequera que portem. Com va afectar aquest fang i aquesta aigua que es va acumular durant el recorregut? Perquè això entenc que el tema de la mecànica ho complica tot una mica. Sí, va ser un dels temes que em va preocupar. Sobretot quan fas coses aquestes, pateixes de que no tinguis problemes mecànics. Ja sigui que punxis o que el desviador es torci i comenci a saltar els... Mira, amb el Dani anàvem dient, hòstia, ara aquí al mig, amb tot aquest fang, amb tot el cansament, el fet de punxar i que haver de posar una càmera, totes les mans brutes, que... Sí, no, i a part que el moment aquest que t'has de parar a arreglar tot això depèn de l'hora que sigui. Per exemple, a la nit jo vaig passar molt de fred i els avituallaments parava molt poc perquè no tenia ganes que el meu cos es refredés de més, perquè llavors ja sí que era pantalla final. Sí. Era game over. Molta gent els hi va passar. Hi ha gent que van arribar a meta, que van arribar al límit de la hipotèrmia, perquè, clar, una de les coses que més em va fer rondinar també era la humitat, perquè passàvem tot pel costat de tot el recorregut era per rius, sèquies, i la humitat del propi terreny de tots aquests dies que estava suporant i estava tot empapat. És que tot estava empapat. I clar, això feia que al cap de no res, portava 40 quilòmetres, la cadena semblava que estigués degullant algú. I l'organització ens va recomanar que portéssim lubricant per anar posant a la bicicleta, perquè si no era motiu de que allí arrenquessis qualsevol cosa. I per sort no hi va haver cap tram on el fang es fes tan feixuc que s'enganxés a la bicicleta. Sí, que això és un gran que això és una de les coses que més patia, de que se t'enganxa allà, la roda deixa de girar, has de netejar, se't bloqueja el desviador. Per sort, no va passar això i menys mal. Vaig posar molt de lubricant a la cadena i tot això. També vigilava, sempre jo sóc d'anar per feina baixant i el que sigui, i no primer, per no fotre'm de cap, perquè també era una de les altres coses que patia, de que puguis caure, llavors, ostres, ja comencem a tenir una edat de poder fotre una patacada. El fang també ho feia molt difícil, en alguns llocs ho feia molt tècnic, perquè, clar, la bicicleta anava d'algun lloc i algun susto em vaig emportar. Recordo un moment a mitjanit, anava en un lloc que... I allò que dic, no sé si és que m'he dormit o m'he despertat o què ha passat aquí per culpa del fang. Però, bueno, el fang i l'aigua, sobretot, ho va marcar, i la humitat que... Ostres, li va donar una duresa multiplicada. Per lo que ja de per si és, ho va endurir moltíssim. Sí. Bueno, és un comentari en general que per la gent que he parlat i companys i coneguts, que tots compartim que va ser una edició dura. I que al final que el terreny no estigui sec i compacte també fa que vagis més lent, clar. mitja de velocitat baixa més... Clar, és velcro tot el rato. Sí. No, la bicicleta no roda tot el que hauria de rodar o el fàcil que rodaria. I que al final se't va enganxant un fang, que tot això és pes que es va acumulant a d'això, que dius, sí, sembla una tonteria i que no sé què, sí, però quan ho has d'arrossegar 300 quilòmetres... Però vas enganxant uns 50 grams d'aquí, 100 d'allà, i al final portes mig quilo, 1 quilo a la bicicleta de fang gratis, i clar, el fang o sota els peus o... Bueno, per sort, tornem a tocar fusta. No va passar res i en aquest sentit estic molt content de com es va portar la meva única, que em va funcionar de meravella, estic encantat, i que està a la venda, si algú la vol. La bicicleta Finisher de la Traca 360. I tindreu la pagatina ja de la Traca allí posada a la bici.
Bueno, ja has dit que allò de dormir, que la teva idea era no dormir, No. que era tot del tirón, i com a molt vas allò fer una tancada d'ull ràpida. Sí, vaig fer un parell de palomeques, quan just vam parar un moment amb ells, volia un bacon amb formatge. Tenia el cap des del dematí que volia un bacon amb formatge. No va ser el millor bacon amb formatge del món, però va ser el millor bacon amb formatge del món, perquè necessitava alguna cosa així, i en aquella estoneta així, entre que em vaig acabar el cafè i abans d'arrencar, vaig apoyar-me a la taula, així amb el cap... Van ser 4 minuts. Vaig dir 4 minuts i vaig fer 3 i poc. I just per... Pum. Aquest és un dels per fer el reset. Sí, exacte. Ara ho has dit perfectament. En aquest tipus d'esdeveniments, com que estàs tantes hores, i clar, en bicicleta, doncs, clar, hi ha molts estímuls, tu has de mirar per on vas, les pedres, el no sé què, el toll, buscar la traçada correcta, mires el paisatge, estàs pendent d'aquí i d'allà, són molts estímuls i el cap, sobretot, necessita aquests petits moments de pum, de parar i reset, no? Que a vegades només amb això ja em fas prou per seguir i anar tirant, no? I llavors amb un avituallament vaig parar un momentet allí tirat a terra amb una tapat amb la manta tèrmica aquesta de supervivència, amb un... La que el Dani li deia, la d'embolicar cadàvers. La que tapen els morts. Pues, van de conya perquè donen calor, però clar, tenia els peus tan empapats i tan mullats que em va agafar allò tremolós que, ostres, és que jo a la calor pot fer la calor que vulgui, però el fred el tolero molt poc i ho passo molt malament, i estic molt content de que vaig saber-me sobreposar en aquest factor advers envers a mi. Sí. Perquè tothom, ostres, que guai fer aquestes curses, les fotos, hòstia, uns vídeos molt guapos, la medalla, tot això, però què t'aporta fer aquest tipus de curses o de marxes o de reptes? Vaya pregunta, tio. Què m'aporta? Rondinar. No ho sé, en aquell moment dius, és que què faig jo aquí? Però us he de dir que des que vaig arribar estic en un estat de felicitat personal i de compliment, no? De dir, uah, és que he sigut capaç d'aconseguir-ho, no? Per mi aquest repte, fer la Traca 360, ha sigut com una cosa... Ha sigut un repte molt personal, no físicament, sinó de tot, no? Perquè, bueno, us he dit, no? La meva vida té unes coses que no me la fan fàcil i que em resten molta energia i vitalitat, i ser capaç de fer això, ostres, em va donar una felicitat personal tan gran que em va omplir, saps, de vida i de dir, tio, vinga, seguim endavant, seguim lluitant, que la vida són 2 dies, és molt maca, coneixes gent, comparteixes moments amb gent que t'estimes i això és el que m'aporta, no? El conèixer, el compartir, i després també, no? Alguns missatges que he rebut de gent que diu, ostres, tio, t'he vist, t'he anat seguint aquests dies pel mateixa pàgina web de la cursa que et podien fer el seguiment online, molta gent m'ha seguit, no? I algú m'ha dit, ostres, és que veure't a tu, saps? Que ets una persona normal, que aconsegueixes, que pots fer això, ostres, m'inspira a sortir a fer o de plantejar-me algun dia algun repte d'aquestes característiques, no? I, ostres, això també és molt guai, no? De dir, ostres, estic ajudant a que la gent surti de casa, que siguin actius i, ostres, i sobretot el conèixer gent i compartir aquests moments amb els amics, no? Ostres, poder estar amb en Roger, amb en Dani i la Cristina, el vincle que es genera amb aquestes coses són experiències de vida que les portes per sempre. Sí, i sempre te'n recordes, i aquella anècdota, i això s'ha de viure i s'ha de patir, perquè al final es pateix, però poder-ho compartir ho fa més fàcil i molt més agradable, no? Que guai, sí. Totalment. I tens més plans per aquest 2024 de curses així llargues, ultraciclisme? No. Raso i corta. Em tiro del barco. Com vaig dir, deixo la llarga distància. Vaig tirar la bicicleta al Fluvià. No hi ha única. Abans us he dit que estava a la venda. No n'hi ha, no sé on està. Bueno, qui la pesqui, tota seva. Ja deu estar baix a mar. No tinc plans. Tinc plans de fer cosetes, però de llarga distància, perquè al final farem molts quilòmetres, però amb un altre ritme i amb una altra filosofia, no? Sí. A finals de juny farem Grava Fallonera,
Són 2 dies, 200 quilòmetres, però és anar a fer una experiència bikepacking per poder compartir amb gent que es vulgui iniciar, amb gent que no ho ha fet mai, o gent que ja en sap però vol descobrir una zona nova. Doncs, bueno, seran 200 quilòmetres, que no és moco de pavo, no és moc de gall d'indi, però tranquils i... A mi m'agrada, la filosofia meva és gran font de Malboro. Totalment, sí. I llavors també tenim alguna historieta amb en Dani, en Roger, de fer una ruta, que diem nosaltres, d'Alternative Capitals, cap a Lleida, baixar cap a Tortosa, bueno, fer tota aquesta part de l'oeste, de l'oeste català, El Far West. el Far West, que fer una ruta, tenim una idea de fer una ruta d'uns 400 quilòmetres, però amb la calma. Sí, en 3-4 dies. Sí, 3-4 dies, Sí. anar parant al poble en qüestió que trobem, anar a la piscina, banyar-nos, fer el dinar allà, que hi ha festa major, doncs ens quedem de festa major, fem allà unes cervesotes i l'endemà ja pedalarem. Clar, totalment. I tinc ganes de disfrutar de la bicicleta d'aquesta manera. Ara mateix no tenia alguna història mig parlada i de més, però no em veig. No, al final... No em veig amb la força ni la preparació necessària per poder afrontar aquest repte que m'havien proposat. M'havien proposat de fer The Capitals. Potser ho estic dient avui, la setmana que ve. Sí. Et dic una altra cosa, que ja sí, igual la setmana que ve estem els dos apuntats. Sí, exacte. Vam estar parlant ell i jo, i llavors ell em va veure a mi i va dir jo, no, ho deixem estar. No, Òscar, dic, Roger, totalment. Sí. No cal. Perquè, clar, The Capitals, penseu que són 800 són 800 i pico quilòmetres. Molts quilòmetres. I hi ha un timelapse per fer que has de fer 200 quilòmetres cada dia. I 200 quilòmetres cada dia. Són molts durant quilòmetres. 4 dies. Ara mateix mentalment no estic per això. Ja ho veurem. De moment ho deixem aquí. Jo tinc volia portar la medalla per ensenyar-vos-la, de finisher de la Traca 360, que van ser 340 quilòmetres, però vaja 340 quilòmetres, pavo. Que... Ole jo. Bueno, estigueu al lloro, que farem un documental xulo. Això mateix. Ja veureu... I ahir va sortir el meu vídeo de la setmana, amb el meu vídeo personal, i Roger està preparant una cosa. És que estic plorant només de pensar. Pata negra, sí. Pata. I vinga, recomanaries la Traca com a primera cursa, marxa o experiència de gravel? Òbviament, la Traca... T'ajudo a respondre aquesta pregunta, que jo crec que la Traca és una cursa molt xula, perquè tens un terreny molt guai, però és que a més tens distàncies per tothom. Tens una de 50, una de 100, una de 200, una de 360, inclús una de 560 que no es va arribar a fer perquè la van cancel·lar, però tens tot el que vulguis. I això ho trobo molt guai. Sí, et diré que sí i et diré que no. Jo sóc molt fan de la Traca perquè és l'esdeveniment. La festa major. És la festa major del gravel, és un esdeveniment molt xulo, molt ben cuidat, hi ha de tot, els serveis, però també hi ha molta gent. Si jo no he fet mai una marxa o d'això, potser no seria... Està guai perquè hi ha molta gent, i això vol dir que aniràs molt acompanyat, no? Perquè moltes vegades vas a fer proves. Per exemple, jo em vaig passar les 340 quilòmetres pràcticament sol. Ja. Jo vaig fer pràcticament tota la cursa, les 26 hores i mitja que vaig estar pedalant, vaig estar sol. Clar, has d'estar molt preparat mentalment. Ara, em tiro una mica endarrere, per fer això. Però bueno, jo també cada vegada m'estic donant compte que m'estic tornant més autista. Perquè en algun moment vaig anar amb algú i vaig fer... Bueno, tinc pipi. I tira, saps? O tirava jo per no... No sé, això és quan vaig amb aquest modo de bikepacking a vegades o de carreres, m'agrada anar sol, perquè no... O tinc molta confiança en la persona que vaig, o no tinc ganes de que m'esperin, o d'haver d'esperar, depèn. Però algú que comença sempre li va bé tenir algú al costat de referència, d'acompanyament, no? I és una bona cursa per aquest sentit, perquè n'hi ha d'altres que no són tan multitudinàries, però clar, a la que surts i tires, potser ja no trobes ningú més en els 50, 60, 70 quilòmetres que facis. A favor de Traca és que és a Girona i tots els voltants de Girona és el Walt Disney del gravel. I és un terreny fantàstic i meravellós per poder rodar, els camins són planets, no hi ha pedres, és genial. Si veniu aquí al Camp de Tarragona, també tenim camins així guais, però també n'hi ha molts amb pedretes. I
És un bon lloc per debutar, perquè l'ambient és espectacular i ho destaco i que, ostres, que mola molt, perquè a més hi ha tothom, hi ha gent de tot el món. Bueno, és una atmosfera diferent i divertida. Però també sóc molt fan d'esdeveniments més petits, com la Rural Cycling, Gravel Penedès, que serà d'aquí 4 dies. Apunteu-vos ja, perquè estan volant les inscripcions. Sí. Següent episodi farem una mica de repàs de recorreguts, de què ens trobem... Bueno, de tots els serveis que ens oferiran. Sí, què forma la Gravel Penedès. Exacte. Doncs estigueu la setmana que ve no l'altra, tindreu el podcast allò 2 o 3 dies abans de que comenci la Gravel Penedès. I mireu que us diré. Ui. M'atiro aquí. Sortegem al podcast una inscripció per als que ens deixeu aquí el comentari de YouTube? No, el farem a Instagram, el post. A Instagram. Farem els que comenteu la distància o el circuit o el recorregut que vulgueu fer de la Gravel Penedès i amb qui el fareu, ens dieu quin circuit i amb qui el fareu, us regalarem un parell d'inscripcions a la Gravel Penedès. Jordi, perdona'm, però m'he avançat, tio. Vale? Però, sobretot, aquí us deixarem el link de la Gravel Penedès i el concurs està en marxa. Oh, i tant. I mira, el sorteig el podem fer... No, fem-lo abans. Bueno, sí. El farem abans perquè, si no, la gent que li doni temps de marge de poder-se preparar. El farem per 3-4 dies al concurs, però ja està actiu, per tant, esteu tardant a... Espavileu-vos. Like, follow i de més. Sí. Doncs què més tenim? Molt bé, no sé si vols comentar alguna coseta més de tema traca. Sí. Vinga. I ja que estic aquí, tinc el micròfon al davant, vull agrair a tu personalment, a en Dani i a la Cristina el recolzament i ser allà amb mi perquè, hòstia, poder tenir les persones que aprecies i que estimes al teu costat en uns moments tan complicats i tan intensos, ostres, això no es paga amb calés. No es paga amb calés. Sí. I que aquesta gent prestin el seu temps a acompanyar-te en una aventura així, us ho tinc... És que ho tinc aquí, tio. Els hi volia escriure un missatge per WhatsApp i dic, no, els hi diré de viva veu, el Dani que no l'he vist, però ens escoltarà. Això ho volia dir, i també en Gerard, a la Cristina, tota l'organització, a l'Ari, tot el team de Classmark, per permetre'ns estar allà, per posar-nos totes les facilitats del món i que són part de la família. Ja fa molts anys que ens coneixem amb tots ells i tenim les portes obertes a casa seva i ens fan sentir part de la família. I això és molt d'agrair, no? I, bueno, ja que aprofito, ja tiro aquí a les marques i empreses que em recolzen. Ostres, poder anar a la traca amb la meva bicicleta, amb la Única, ostres, és un regal caigut del cel perquè va molt bé, una bicicleta competent, de carbono, que em va facilitar moltes les coses. Clar, la lleugeresa que té aquesta bicicleta no la tenia la meva anterior bicicleta i això també m'ha estalviat d'entrenar molts quilòmetres. També és una sort, no? Això per una banda. Les bosses de la bicicleta de Smilebags, gràcies a en Xavi, ajuden, no? I tots els level bikes per deixar-me la bicicleta a punt. John Luke per fer-me una sabata. De fet, les sabates que portava de John Luke són el model número 1 d'aquest nou model que han tret, de Gravel, que em van anar perfectes, tot i el fang i això, per pujar, van anar molt bé. Bueno, és que totes les empreses que em doneu... Six Pro... Important. Gràcies, Six Pro, perquè tantes hores de pedalar, ja no només la cocotera, tot queda... S'escalda, tio, s'escalda. I val a dir que va ser mínim el dany, el d'això va ser mínim. La destrossa. La destrossa va ser mínima. Perquè altres vegades, a part que vaig destrossat de cames, vaig així tot obert perquè vaig amb el cul com a mandril. Però no vaig tenir cul de mandril. I vaig posar una miqueta de Six Pro a l'acabar i com a nou. Sí. Que guai. Super.
Que guai. I bueno, aprofitem per si hi ha alguna marca que... Ja que hem obert la teletienda. Sí, aquí tenim tot el... Sí, el fons és més gran, o sigui, podem obrir plano i d'això. Podem posar cosetes aquí al davant, també, que hi ha molt de cable i ens agradaria d'això. Vull dir... No, fora conyes, vull dir, que guai. Va ser molt guai estar a la traca acompanyant... Hosti, aquesta aventura que és molt xula i acompanyat de gent tan guai com tu, com el Dani, com la Cris, tal. Hòstia, és de puta mare. Fer equip, ostres, si vols anar lluny, si vols anar ràpid, vés-hi sol, però si vols anar lluny, vés-hi acompanyat, no? Totalment, sí, vindria a ser això. I, bueno, també aprofito ja, gràcies a tots els que em vau enviar missatges de... I molta gent ens va venir a dir que, ostres, escoltàvem el podcast i això també ens agrada. Això mola molt. És molt d'agrair. És molt xulo. Jo començo a estar una mica acostumat perquè la gent em coneix de les xarxes, però el Roger que li sobta, ostres, tu ets el del podcast de no sé què? Sí, mola molt, és molt guai. Però és molt guai aquestes paraules d'agraïment que ens doneu, no? Ostres, esteu fent un podcast en català que ens agrada molt i estem superagraïts i supercontents. Super. Sí, la veritat. I què? Doncs, bueno, passem a les vostres preguntes. Vinga, va. Última secció. Vinga. Les vostres preguntes. Mira, tinc jo aquí la del Pere Manel, que ens pregunta: una pena que totes les curses que es fan últimament els preus de les inscripcions són desorbitats. És que és una cosa complicada. Perquè no som conscients del que costa tot. Perquè qualsevol cosa, qualsevol servei que ens ofereix una cursa, val cèntims. Qualsevol. Des de... És que una samarreta qualsevol, porto la samarreta aquesta de la traca d'enguany, aquesta samarreta a preu de cost, això deu ser, val 4 o 5 euros, directament, fent-ne les que han fet ells. Sí. Que ells deuen haver fet 3.000 o 4.000 samarretes. Si no val 10 euros fer una camiseta així. Sí. 10 euros la samarreta. A tots ens agrada tenir avituallament. I que els avituallaments tinguin de tot. Clar, el cost per avituallament per participant ja és un pico. Compte seguro, compte que tots volem les nostres fotos, i que sortir ben guapos i tenir-ne moltes. Ens agrada arribar i que hi hagi la Finisher Experience, que ens donin de menjar... Que hi hagi una meta, amb unes tanques, un circuit... Tot, que estigui senyalitzat... Pels que correu més i guanyeu i feu podis i tal, que tingueu un podi ben xulo, que hi hagi premis... O que hi hagi premis en metàl·lic... que ens agrada que els de casa ens puguin fer el seguiment durant la cursa. Que això és molt car. Clar, i els trackers, la plataforma... Tot això són molts calés que va sumant i, ostres, sí que hi ha organitzacions que guanyen més i que guanyen menys. I que no... Les ambulàncies, permisos... Però és que, clar, no... Però i que no perdem de vista que tota aquesta gent no ho fan per amor a l'art i perquè, mira, tinc un cap de setmana lliure, vaig a muntar una cursa d'això. Aquesta gent es dedica a això. Clar, hi ha organitzadors que es dediquen a això. Una cosa és que un club... És que hi ha curses que valen molt poc, clar, perquè és un club. Clar. I no van a fer calés. Van a cobrir gastos i, doncs mira, després per fer un sopar de tots els voluntaris i ja està. Bueno, ha de repercutir en el propi club. Però tot i així, les coses tenen un valor i hem d'aprendre una mica a valorar-les en el sentit de que tot té un preu i les coses costen uns diners. Això no treu que hi hagi curses que dius, a veure... T'has flipat. A veure, t'has vingut amunt aquí, Sí. Perquè aquestes també n'hi ha. Sí, perquè hi ha curses que arribes i et donen una ampolla d'aigua i una poma i pa a tu casa. Exacte. Dius, hòstia, és que això no, de les curses, no? Clasmar que tenen fama de que són careros. Sí, però jo arribo allí i faig el cafè, els cafès que vulgui, puc menjar-me els plats de pasta que em doni la gana, puc menjar-me els donuts aquells que tenen així de boletes que estan que t'hi cagues, puc menjar els que vulgui i suma. Saps? Sí. El que convingui. I no em ve ningú a dir que tu ja has agafat una Coca-Cola. Perquè hi ha curses que et diuen vas amb el dorsal i et marquen el dorsal i ja està. Sí. Pots fer... I que els avituallaments tens pasta de diferents tipus, tens fruita, tens entrepans, tenies els gels de 2 scissors, però és que tenies el que volies, i cada gel d'aquests valen 2 euros i pico. Clar. Vull dir, si et fiques a sumar que cada avituallament un corredor diu, mira, hòstia, doncs m'aprenc un parell o 3 de gels per d'això, i pren 10 euros amb gels a cada d'això, hi ha 4 avituallaments, són 40 euros amb gels que estàs
per exemple. Vull dir... 40 euros més tot el que hem estat dient. Sí. Són cares? Sí. Sí. Però valorem una miqueta tot plegat, no? I que també volem que aquesta cursa després expliqui o la volem veure, que tot estigui correcte, que tot estigui a lloc. Clar, per muntar un tinglao d'aquestos, tu saps de permisos que s'ha de demanar? Sí. Clar, aquí hi ha un equip al darrere que ha de fer aquesta feina prèvia. Aquesta gent que ho fan per amor... No, hi ha gent que es dediquen a això. Totalment. Clar. Però repetim, tot això no treu que hi hagi curses que es flipen molt i que pel preu que pagues et donen molt poc. Hi ha curses que fan pagar molt poc, Gravel Penedès, per exemple, i hi ha uns serveis que flipes. Sí. Però, bueno, no és un organitzador privat. Organitza l'Ajuntament de Vilafranca. Sí. I per això poden assumir aquests costos a la baixa. Saps? Hi ha organitzadors que no, que tu has de pagar l'ambulància, tu has de pagar el seguro, bum. Clar, nosaltres en Grava Fallonera hem de fer pagar, perquè si no ho he de pagar jo. Jo no tinc 400 euros per pagar el seguro de responsabilitat civil i dels participants. Saps? És que són cosetes que no es valoren i que s'han de valorar. I a tots ens agrada tenir la samarreta o la medalla o aquella pedreta, aquell pongo per després d'una cosa. Sí. Però bueno. Totalment. Bueno, l'Aida ens pregunta que com fer sèries amb pulsòmetre de freqüència cardíaca i sobretot que no avorreixin. Uf, això és molt complicat. Que no avorreixin. És que, a veure, fer sèries... no, que va molt bé fer les sèries perquè realment aconseguim un punt de forma guai d'una manera més ràpida. ¿Vale? I ens ajuden a millorar, no? Que depèn de molt del que nosaltres estiguem entrenant o el que sigui. Que sigui guai, fer sèries no és guai. No. Pots jugar... Mirar sèries ja és més guai. Sí, depèn de quina, Vaig estar mirant la del Pequeño Nicolás, tio, no vaig entendre res. També tret una sèrie, aquest? Sí, molt heavy. Vaya shows. Bueno, és igual. Parèntesis. Lo de les sèries no és divertit, però si vols fer sèries que et passin una miqueta, que siguin variades. Si has de fer sèries de 10 minuts per treballar l'umbral aeròbic o anaeròbic, doncs estigues jugant, ara passo 1 minut per dalt, 2 minuts per baix, 1 minut per dalt, i anar jugant amb això, que hagis d'estar pendent, que no sigui tot el rato. Doncs no, has d'anar a 174 pulsacions durant 10 minuts. I tu allí, clar, allò és avorrit. Sí. Però si vas jugant una miqueta amb aquesta... Doncs ara 178, ara 170, 178, 170. Saps? Anar jugant així, és una manera de fer-ho més divertit. Sí. Que és el que intento jo fer amb la gent que entrena, fer-ho una miqueta el més divertit possible. Però, bueno, les sèries són sèries. Sí. Si no, Netflix. És el que hi ha. Sí. Tens alguna pregunta més? Alguna coseta per aquí. Ai, senyor. Sí. Que tots volem de tot, però ens costa... A veure... Espera, que tinc alguna aquí. Quin desnivell ha sortit a la traca? A mi, no ho he pogut mirar, a la web surt que deien 3.700, el tracker sortien 4.800, hem vist el Google Alberto 3.800. Alberto ha sortit 3.500. 3.500. Però bueno, porta Wahoo i Wahoo em sembla que té una mica de... Sí, Wahoo no... Et dona una mica de menys, Wahoo no. O es torna loco i marca molt o molt poc. I va amb més de 3.700 segur. Per un costat. Amb el Xavi Parra. Pregunta si vaig tenir caca a la traca. Molt poc. La veritat és que això és una cosa d'aquelles que a vegades dius, hòstia, com és que no? Jo soc d'anar 30 cops al dia al lavabo. I vaig anar-hi un moment perquè em va venir i va sortir. Perquè quan va parar a berenar, vaig anar-hi perquè dic, mira, així buido i ja ho tinc fet, però no em va sortir. I llavors va haver-hi un moment i vaig dir, aprofita ara que estàs aquí i que podràs rentar-te bé, perquè després, si estàs por ahí i no portes res, suerte. Una de les coses que hem de portar a l'equipació és una mica de paper de vàter per si de cas. Amb lo maco que ens havia quedat tot. Bueno, però si la gent pregunta, jo responc, tio. Però ha preguntat al Parra. És igual, però ja ho ha de fer. A veure, en Guilla Roig, com colló vas aguantar 360 quilòmetres? Diferències amb la de 200. Ja l'has fet aquest any i tela. Mira, jo la d'això. La diferència està en que la de 200 has de portar un pot de Six però petitet i la de 360 una miqueta més gran. Ja està. Com vaig aguantar? Perquè, i ja que estem aquí parlant ja malament, perquè jo sempre ho dic que els tinc quadrats. Perquè és un cabezón. Sí, soc molt... Suposo que són els gens manyos per part de mon pare i soc molt tossut i
I quan començo una cosa m'agrada acabar-la. Això ho tinc claríssim. Em sembla que l'any passat vaig plegar la Gravel Penedès, però no vaig plegar perquè no podia. Vaig plegar perquè tenia la ratllada mental de que al cap d'unes hores venien ma filles i la Cristina i venien a pedalar. I clar, si jo feia el bucle de 100 quilòmetres que quedava, amb el que quedava de desnivell, potser no hagués arribat. I aquesta d'això em va ratllar moltíssim. I per això vaig plegar. Però normalment sempre ho acabo tot. De moment no m'han hagut de recollir. Però la gran d'això és el coco i diferències. Doncs bueno, cas del ritme... A la de 360 no et pots flipar tant com a la de 200. No, has d'anar regulant. A la 200 pots anar donant gas quasi tot el dia. O pots anar donant gas 200 quilòmetres es poden fer ràpids. Vale? 360 no et pots. I has de fer la teva cursa. Això també és molt important, que no ho hem parlat. Has d'anar al teu ritme. Total. Perquè si et passes de ritme, llavors sí que pots entrar en un forat del que no surts. Totalment, sí. I ja està. I Six Visuals, el millor fotògraf de la traca amb diferència, diu, com pot ser que ho facis tan bé? Ets el real capo. Moltes gràcies, compi. Vam fer les fotos superxules abans de fer el Hike a Bike i que m'encanta trobar-te a les curses. I com pot ser que ho faci tan bé? Doncs mira, suposo perquè sóc tal qual i vaig sobre la marxa i no tinc cap pretensió de res i m'agrada poder compartir un somriure amb tots aquells que ens trobem aquí i allà i ja està. Ets un màquina, tio. Tu també. Bé, el Josep Maria ens pregunta: no tots tenim horaris bons. Com ser un ciclista dominguero i no morir en l'intent? Hòstia, això podria ser un títol de llibre. Mira, és molt fàcil. Jo et diria que facis les màximes hores que puguis, però sense estressar-te. Que un dia pots sortir una hora, surts una hora. Que un dia en pots sortir mitja, doncs surts mitja. Vull dir... No, el tema és no tenir cap mena de pretensió. El problema és que ens posem expectatives. Bueno, clar, aquesta és l'altra. No, és que és el problema. Sí. És que jo vull... Si tu vols guanyar el Tour de França, entrena com un corredor professional per guanyar el Tour de França. Si jo vull guanyar la carrera del meu poble, doncs he d'entrenar com un borrego, quasi com un ciclista professional per guanyar la carrera del meu poble. Però jo no puc pretendre ser el més ràpid de la meva grupeta si no entreno tota la setmana i els meus col·legues estan fent cada dia mínim 3 hores de bicicleta. Clar. Tots el que ens hem de saber és on som i on anem. Bueno, més que on anem, on som. Jo no puc entrenar, per tant, si surto en bicicleta, no puc pretendre fer 300 quilòmetres o fer no sé quants metres o no sé quants ports de muntanya. Doncs no, surto a passar-m'ho bé l'estona que em vingui de gust. Puc fer 3 o 4 o 5 hores, però al teu ritme. Si tu vols anar amb la grupeta que aniran a 30 per hora... L'altre dia parlava amb en Jordi, diu, és que jo tinc una grupeta allà a Madrid que no puc sortir amb ells. Diu, perquè fa mitges de 35. Jo dic, què? Però si anem al cotxe. Sí, exacte, anava a dir... Només que hi hagi 4 curves ja no ho fas amb el cotxe. Diu, sí. Diu, normalment amb la que vaig jo fem mitges de 30 i amb aquests... 35, Però ja no hi va amb els altres, saps? Diu, i a ell li agrada, apretar-se això. Però clar, sapiguem on som i sapiguem disfrutar de la bicicleta. Totalment, sí. I això és el que et deia jo. Al final, com ser un ciclista dominguero i no morir a l'intent? Pues doncs sent un dominguero. A molta honra. Si un dia tens 2 hores per sortir, hòstia de puta mare, que un dia tens una hora, doncs tens una hora i adaptes a lo que sigui. Que una setmana has entrenat 4 hores? Has entrenat 4 hores. Que una setmana n'has entrenat 0? Pues, Preocupau. I que una setmana, hòstia, he anat de puta mare i n'he entrenat 10 o 12... Pues ole tu. Ole, i ja està. La setmana que ve estaràs més fort. Exacte. Ja està. Però no tinguem expectatives. Sí, totalment. I disfruteu del dia que sortiu, de l'aire que us toca a la cara quan pedaleu, perquè això és teràpia, això és medicina gratis. I no cal anar al metge, ni al psicòleg. I les sèries al sofà. No cal fer-les. No cal. Som uns haters, tio. I l'última pregunta... Bueno, ens diuen que sempre us diem que si voleu que portem algú al podcast, que ens ho deixeu a comentaris i que intentarem fer-ho. I ens diuen que els agradaria que portéssim a l'Ismael Ventura, que de fet ja ens ho va dir el Cassú, que ens va dir, diu, heu de portar l'Isma, que el tio és un màquina i això, i el tenim allí, a veure si aconseguim que
Hem començat a moure cables. Sí, a veure si hi ha, Si hi ha una mica de sort. quòrum. I Ara faré aquí una mica em faré el guais. Isma, i te la tiro aquí. I jo et vaig guanyar. Sí, és veritat. Usquitim, pam. Sí. Bromes a banda, no sé què li va passar. No estic al cas. Em sembla el genoll, tenia un genoll una mica fotut i... Bueno, és que clar, en aquestes curses s'ha d'arribar tenint el xassis a puesto perquè ja has destorot a tot, perquè sort que després de la cursa vam poder fer massatges. Vaig fer massatges dissabte a la tarda i ahir diumenge, al dematí, com que encara hi havia servei de fisioteràpia, un altre gasto, van venir, vaig tornar-me a fer massatge i avui camino com una persona normal. Però si no tens el xassis a lloc, si tens molèsties, sobretot curses llargues, una cosa és que facis 30-40 quilòmetres i a ritmes suaus, però no us emmerdeu. Vale? És el gran problema dels runners, que acostumen a... al final ha caigut, no passa res. Bueno. Tenen molèsties, van aguantant i llavors se'ls torna crònic o peten. No cal. Ciclisme, per sort, és un esport poc lesiu. Sí. Ens fotem un hosti i llavors vas balder, però les lesions s'han de cuidar. Sí. Així que, Isma, si vols venir... I això. I això, etiqueteu-lo amb algun comentari, alguna història. Ves al podcast de Sobre Rodes, tal, no sé què. Segur que l'enredarem, perquè algun dia hem parlat segur. amb ell por ahí i és de bona pasta i crec que quedaria la mar de bé aquí compartir una estoneta amb nosaltres. Doncs això, deixeu-nos als comentaris si voleu que portem algú, si us ha molat la traca, si teniu ganes de veure el documental o qualsevol comentari. Aquí està. A comentaris de Spotify, iVoox, YouTube, a Instagram, el que sigui. On sigui. Per això estem. Però bueno, obrim l'última. Va, l'última. Vinga. La pregunta final. I avui, com a pregunta final, no podria ser cap altra que si us motiva fer una cursa o un repte d'ultradistància. Ja siguin 150... D'ultradistància a partir de 200. Més? Sí, home, 150... Fàcil, tio. Doncs això. Doncs jo... Bueno, no, li agafem el Roger. Clar, perquè si una persona que surt a fer 20 o 30 quilòmetres, 150 és ultradistància. Però ultradistància no es considera ultradistància. Clar, jo us deixaria a partir de 200. Sí, o a la vostra elecció el que creieu que sigui ultradistància. Que per algú fer 100 ja és ultradistància. Sí. Doncs això, digueu-nos si us motiva això, fer més quilòmetres dels que normalment esteu acostumats a fer, si us molaria preparar-vos un repte així xulo gran, o si dieu, mira, escolta, jo amb els 40-50 quilòmetres cada cap de setmana... Sortideta, esmorzar o una mica de vermut i no cal tant, Sí. Així que no res. Si no tens res més a afegir... Moltes gràcies per ser-hi, per escoltar-nos i estem encantats de la vida. Oh, i tant. Gràcies, Òscar, una setmana més. Moltes gràcies, Roger. Apa, fins al proper episodi.